La sardana revessa es demanaria una mica més de silenci, una mica més de silenci en el sentit de que és una sardana que les colles no coneixen el seu tiratge, no saben quina és, i a més el compositor juga amb elles. És allò que diuen del joc del gat i la rata, a veure qui dels dos la fa més grossa i si un agafa l'altre. Sobretot les colles empaiten el compositor, empaiten a la cobla per poder saber el tiratge d'aquesta sardana. Aleshores, el que sí que demanem a tots, a tot el públic en general, si fins ara heu portat realment un silenci molt bé, molt maco a l'hora de ballar les sardanes de lluïment, us demanaríem que seguiu d'aquesta manera, perquè ja es dic, les colles tenen una difícil feina a l'hora d'encertar el tiratge de la sardana revista. Colles, ja veig que més o menys s'heu posat totes al vostre lloc, però us aniré anomenant perquè realment veieu que esteu al lloc corresponent. Amb el número 1, Xerinola, amb el número 2, Petits Dansaires del Penedès, amb el 3, Petits Tarragona Dansa, amb el 4, Nova Tarragona Dansa, amb el 5, Dansaires del Penedès, amb el 6, Tarragona Dansa, amb el 7, Penedès, amb el 8, Sabadell, amb el 9, Claró de Goges, amb el 10, Bella Roure, amb l'11, Toc de Dansa, i amb el 12, Rosó. Quan estigueu les colles preparades, seguirem. El jurat, demano, si us plau, a tots els que heu fet de jurat al centre de la plaça per comptar la sardana, si sí, cosa que sense voler i alguna vegada se'ns ha escapat algun punt. I com hem dit, la sardana és de difícil resolució, és difícil resoldre-la. Colles, esteu preparades? De la Santa Tecla mateix, a 2:15 i organitzat per la grup Tarragona Dansa, ballada de sardanes de Festa Major a la Rambla Nova amb la Cobla Reus Jove. I el dia 24, el dilluns, última ballada de Festa Major amb la Cobla Cossetània a la Rambla. Aquesta ballada està organitzada també pel Casal Tarragoní.
la tercera tanda, que seguiran banyant les colles del bàsic de veterans i les colles infantils. Les colles del bàsic ballen amb el número 1, Claró de Goges, amb el 2, Toc de Dansa, amb el 3, Sabadell, amb el 4, Bellarrora, i amb el 5, Rosó. Les colles infantils, amb el 6, Petits Dansaires del Penedès, i amb el 7, Petits Tarragona Dansa. Ballaran la sardana del mestre Joaquim Soms, que porta per títol Joan, Joaquim i Josep. Colles, quan estigueu preparades, No? Sí? Pobla, endavant. Thank you.
anem per l'última sardana ja del campionat d'aquest concurs, 71 concurs de colles sardanistes de la ciutat de Tarragona, celebrat dintre del mar de les festes de Santa Tecla. Demanem, doncs, sisplau, a les colles que han ballat, que deixin la plaça buida perquè ballaran juvenils, grans i veterans del campionat territorial de Tarragona. I amb aquesta seria ja, doncs, l'última sardana de concurs. Us recordem que aquest 71 concurs està organitzat pel Casal Tarragoní i patrocinat per l'Ajuntament de Tarragona. Bé, doncs, colles, la sardana que ballareu és del mestre Jordi León i porta per títol Sitges Palau Maricel.
Endavant. Dos curts i Murcia. Bye.
Terrassa, 10, Rosó, 11, Villarroure, 14. Segona sardana, Claró de Boges, 4, Sabadell, 5, Toc de Dansa, 9, Villarroure, 12 i Rosó, 15. Ara demanem la presència de la regidora del Ajuntament de Tarragona. Anem, doncs, a la classificació. Són 5 colles, però tenim 4 i mitja perquè hi ha un empat. Anem amb 26 punts, amb els quart i cinquè, la colla Villarroure i Rosó, empatats amb 26 punts. Thank you.
2019. Esteu ja convidats a tornar a Tarragona i les colles, les que tornareu, esperem doncs, que tingueu, les que no torneu, que tingueu un record i les que no, les que vingueu a Tarragona, que s'ho hagiu passat doncs, molt bé. Fa l'entrega el trofeu Concòrdia Escacs, el senyor Joan Jordà. Posem-vos tots mirant cap aquí, mirem a la foto. Abril, gira. Miel, gira, mirant a la càmera. Mirem aquí. Dona. Va. Vale, molt bé, molt bé. En categoria infantil tenim dues colles en segon lloc. En segon lloc, amb 12 punts, la colla Petits Dansaires del Penedès del Vendrell. Fa l'entrega. En primer lloc i amb 6 punts, la colla Petits Tarragona Dansa de Tarragona. Ara entrega el trofeu de Joan Saperes, la senyora Glòria Castilla. Vale, gira't, Pau! Gireu-vos! Molt bé! Categoria juvenil, aparteu-vos, amb 6 punts, la colla Nova Tarragona Dansa. El senyor Pau Ricomà, diputat de la Diputació de Tarragona. Colla Nova Tarragona Dansa. Anem ara a la categoria de grans. En segon lloc i amb 11 punts, la colla Tarragona Dansa de Tarragona. Olé, olé! Farà entrega del trofeu de la restaurant Marisqueria L'Àncora el senyor Josep Saperes. No, no cal que te'l quedis, venen a buscar-lo. Amb 7 punts i en primer lloc la colla Dansaires del Penedès, del Vendrell. Entrega el trofeu la senyora Amira Ferrando, regidora de l'Ajuntament de Tarragona. I amb veterans, amb 6 punts, la colla Penedès del Vendrell fa entrega del trofeu de la Diputació de Tarragona al seu diputat, el senyor Pau Ricomà.
doncs, amb aquesta entrega de premis a les colles del territorial de Tarragona, donem per acabat aquest 71 concurs de colles sardanistes Ciutat de Tarragona. El que sí, ho recordem, estem a les festes. Dia 23, Santa Tecla, 9:15, Rambla de Tarragona, organitzat per l'Agrupació Sardanista Tarragona Dansa, ballades, sardanes amb la cobla Reus Jove. Dia 24, a 8:15, última ballada de Festa Major, organitzada pel Casal Tarragoní a la Rambla Nova, amb la cobla La Principal de Tarragona. I, tarragonins i sardanistes, el dia 21 d'octubre, al Serrallo, 9è aplec de sardana, al costat de la Mediterrània. Allí podeu disfrutar de sardanes, podeu disfrutar d'un bon peixet, d'un bon marisc. Us esperem el dia 21 al Serrallo, que tindrem les cobles d'aquí a Tarragona, la Cositània i la Principal de Tarragona. Senyora regidora, senyor diputat, moltes gràcies per haver estat amb nosaltres i, amics, fins l'any vinent. Imperial Tarracó, ets patrimoni mundial, terra escollida pel gran imperi dels romans. Imperial Tarracó, les teves patxes són basades pel nostre estimat mar, el blau mediterrani del gran imperi romà. Un temps va ser la capital per Florida i Florida, des fama internacional per tothom admirada, amb un clima ideal de la Costa Daurada, net joia universal. Imperial Tarracó, les teves platges són daurades pel sol que puja del bon matí des de llevant. Imperial Tarracó, ets una eterna primavera fresca i florida com un moment farcit del gran imperi romà, que és la seva capital per Florida i Florida, és fama internacional per tothom admirada, amb un clima ideal de la Costa Daurada, nens joia universal. Imperi al Tarragó, les teves platges són daurades pel sol que porta de bon matí des de llevant. Imperial Tarragó, tens una eterna primavera fresca i florida com un moment farcit de flor. Imperial Tarragó! Patrimoni mundial, terra escollida pel gran imperi dels romans. Imperial Tarracó, les teves patxes són basades pel nostre estimat mar, el blau mediterrani del gran imperi romà. Un temps va ser la capital per Florida i Florida, des fama internacional admirada, amb un clima ideal de la Costa Daurada, net joia universal. Imperial Tarracó, les seves platges són daurades pel sol que porta del bon matí des de llevant. Imperial Tarracó, ets una eterna primavera fresca i florida com un moment per si t'esplor.